Moltes gràcies. Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser aquí, la gent que ha fet l'esforç de venir de lluny avui. Naturalment, la presidenta del partit, el secretari general, el portaveu a Madrid. També voldria saludar el portaveu del Parlament de Catalunya, conseller, company, eurodiputat Toni Comín, els diputats i senadors, membres de la Permanent, amigues i amics. Com sabeu, avui el Partit Socialista i Junts per Catalunya han subscrit un acord marc on s'accepten les condicions per iniciar una negociació política en els termes que hem vingut reclamant i amb un objectiu compartit, que contribueixi a la resolució del conflicte històric entre Catalunya i Espanya. Fa 2 mesos jo vaig exposar quines havien de ser aquestes condicions si el candidat socialista i president en funcions, Pedro Sánchez, volia obtenir els vots de Junts per revalidar el seu mandat. I en aquest temps, en aquests 2 mesos i una mica més, s'ha estat treballant, no sense problemes, però també sense descans, per fixar en un document el marc en el qual decidim relacionar-nos a partir d'ara. M'alegra pensar que aquelles condicions que vaig posar a la conferència van inspirar d'altres que avui comparteixen el que fins fa poques setmanes desconsideraven o trobaven innecessari. Segurament vol dir que allò que hem estat sostenint des de fa anys i que fins i tot ens va forçar a sortir del govern de Catalunya no es devia a una falta del principi de realitat, ni a cap negativa a fer política, ni a cap hiperventilació. Potser vol dir també que lamentablement hem perdut 4 anys fonamentals. Per això era molt important que s'assumís d'entrada que cal abordar la resolució del conflicte en termes diferents dels de la darrera legislatura. I poso èmfasi en aquesta afirmació que consta al primer paràgraf de l'acord signat avui perquè quedi clar que per fer el mateix que s'ha fet i dir el mateix que s'ha dit en aquests darrers 4 anys, Junts per Catalunya no fa cap falta. Diu l'acord que iniciem un camí incert i ple de dificultats. Ho sabem i no ens enganyem. Ara mateix no tenim res més a celebrar que la posada en marxa d'un procés de negociació com el que hem reclamat al sistema polític espanyol, jo personalment des de fa més de 6 anys, assumint que això en si mateix no és la resolució a res. Avui, per tant, no va d'aixecar expectatives i menys atesa la gran desconfiança que ens tenim i l'experiència històrica amb els compromisos a què s'ha arribat en el passat. Però sí que avui toca explicar amb convicció la potencialitat i el recorregut del marc de què ens hem dotat. Perquè efectivament entrem en una etapa inèdita. Una etapa que caldrà saber explorar i explotar. Una etapa, el recorregut i ambició de la qual dependrà en gran part de nosaltres, de la capacitat que tinguem d'emprar les eines que hem acordat i en la qual no ens hem fixat cap altre límit que la voluntat del poble de Catalunya. Una voluntat expressada a través de la institució que legítimament el representa, perquè és el Parlament. Ningú més que el Parlament no pot representar el poble de Catalunya. I quan el Parlament parla, declara i aprova, és el poble de Catalunya el que parla, declara i aprova. No és el partit guanyador d'unes eleccions, i encara menys si són eleccions a un altre Parlament, com l'espanyol o com podria ser l'europeu. Allò que permet decidir què vol i a què aspira el poble de Catalunya. És el Parlament. I així ha quedat explicitat a l'acord d'avui. Els únics límits els posa el Parlament. Ningú més. I el Parlament és, i ho diu l'acord, el representant legítim del poble de Catalunya. És per això que Junts per Catalunya fa constar a l'acord que defensa la legitimitat del referèndum de l'1 d'octubre i de la declaració d'independència del 27 d'octubre de fa 6 anys. I ho fa perquè són decisions preses en nom del poble de Catalunya i pels seus legítims representants. En cap democràcia això no és un delicte, contràriament al que sosté l'estat espanyol. I per això la llei per això l'acord conté la llei d'amnistia, amb la voluntat compartida de no deixar fora ningú que hagi patit persecució de la forma que sigui, penal,
administrativa, econòmica, per la mera contribució al procés d'independència de Catalunya. És una manera de retornar a la política allò que és de la política. Una amnistia que no pot excloure tampoc les víctimes de la guerra bruta de les que l'estat espanyol mena contra l'independentisme des de fa anys, amb alguns episodis coneguts, però amb d'altres que coneixerem a través de les comissions parlamentàries creades per saber la veritat. Perquè les víctimes tenim el dret a saber la veritat. I tenim el dret no només que se'ns repari la injustícia d'una persecució política denunciada per organismes internacionals, sinó que això no torni a passar. O que si passa, siguin els seus responsables els perseguits per la justícia i no pas ho siguem les víctimes.